procedent de Figueres, destinació Barcelona Sants. Afalagat, quantes nenes que volen, no? Dic aquí, el nostre tren ha de millorar. Bon dia! Fa 10 minuts, no! Avui no passaria això si Renfe complís amb els horaris com tenia complit. Si Renfe no busés de la gent, no passaria. No, jo no dic que no, jo dic que no. No, home, no, però aleshores... Jo només que dic que ja estem perjudicant a molta gent de Barcelona. Bueno, si ja ho estan fent cada dia vosaltres mateixos. Ja se'ns ho fan a nosaltres cada dia. Sinó que ens perjudiquen... No. Jo potser que puc entrar, no? No. Va, entre el que vulgui. Situació familiar. La línia Portbou-Girona-Barcelona és la més concorreguda i la més rendible de l'estat espanyol. Amb el temps, se'ns han fet moltes promeses de millora. Fa uns anys van executar-se unes obres que havien de servir per escurçar la durada... I vam acceptar confiadament moltes molèsties. Cap de les nostres expectatives de millora no s'ha complert. Recentment, ens han apujat els preus i incrementat la durada del trajecte. Ens aturem a noves estacions i d'altres. Algun tren no arriba i continua les avaries. S'acumulen retards i el tracte personal empitjora. Hem hagut de dir prou i ho sentim pels que no ens entenen. Dir que 10 minuts és un retard acceptable i no és retard, que ho expliquin al meu cap cada cop que jo arribo tard, per exemple. Ens han pujat el preu de l'abonament mensual en els usuaris habituals, que vol dir cada dia baixem a Barcelona a treballar i tornem, i a canvi ens donen menys servei, menys qualitat de transport, i a sobre donem la preferència. Nosaltres ho entenem, hi ha 3 milions d'habitants al voltant de Barcelona que agafen el Rodalies cada dia, però que tinguin en compte que nosaltres ens desplacem més de 100 quilòmetres cada dia per anar a treballar, que la nostra freqüència horària és d'un tren cada mitja hora o cada hora, segons a quina franja horària, i la gent de Rodalies cada 10 minuts d'un tren.